Hola, què tal? Avui estrenem espai perquè ens trobem aquí a la zona hub de la Cambra Digital de Vic, la qual cosa els hi volem agrair molt sincerament la cessió d'aquest espai, doncs, per poder anar tenint convidats i convidades en el programa que solem fer a les nostres xarxes. Avui estem en companyia d'en Gerard Autet. Què tal, Gerard? Què tal? Molt bé, encantat d'estar aquí amb vosaltres. No cal que us el presenti massa perquè ja el coneixeu, sobretot perquè doncs, darrerament és protagonista moltes setmanes, o més ben dit cada setmana, a TV3. Ell és analista de futbol. Tenim dues vessants, la de futbolista, en la que, doncs, bueno, malauradament, la comarca d'Osona, tot i tenir grans futbolistes, no acaben d'arribar. I tu ets dels pocs que pots dir que has jugat a primera divisió. Sí, sí, sí. Mica en mica ja van sortint cada vegada més, per això, això és mala senyal, però és senyal que em faig gran. I darrere meu ja van venint, però si vaig tirant enrere, Oriol Riera va estar molt temps també. Hi ha Arnau Tenes ara, que ja estava al primer equip del Barça, sí. Ara el PSG, que va aparèixer l'altre dia de titular també en un partit. Per tant, mica en mica van sortint, però sí que tinc la impressió que per la qualitat o per la quantitat també de jugadors que hi ha a la comarca... I per el que es treballa al futbol base. I per el que es treballa, perquè a més hi ha bons formadors aquí a la comarca, molts clubs, podrien sortir més. També diré que a nivell de mentalitat jo penso que aquí es fan jugadors molt competitius i a més a molt compromesos, cosa que a vegades en el món del futbol també... es costa trobar uns... Suposo que tenir també equips una mica amunt també ajuda, no? Per exemple, en aquest cas el Tona, que ara mateix és el màxim exponent en la nostra comarca, també ajuda una mica. Sempre hi fan les categories, és innegable. El Tona ara està fent les coses molt bé, fa uns quants anys, que ho estan fent molt bé amb un alt nivell de jugadors i mica en mica els jugadors ja volen venir cap aquí perquè saben que el club treballa molt bé. Clar, si aquí hi afegíssim el Vic, el Manlleu, en aquests sectors que sempre poguessin estar a l'època que jo anava a veure el futbol a Manlleu, amb el meu pare, doncs a segona B, aquests partidassos que hi havia. Amb aquell camp a tope de gent. Allò era una passada i, clar, costa, perquè també... estàs més a baix i no hi ha tanta categoria. Tu vas començar a Manlleu. Sí, és el meu poble. El meu poble vaig estar allà i de seguida vaig anar cap a l'escola de futbol d'Osona, amb el Colomer, per aquí que ens concentràvem aquí a Vic, i la veritat és que a Manlleu vaig tenir la sort de poder-hi entrenar al cap d'uns anys, estaria molt curs d'entrenador i la veritat és que sí, molt bé. També vares estar a la Masia, clar, vares estar a la Masia. Quina valoració, què en treus de la teva estada a la Masia? Jo ja hi vaig anar amb una edat, jo hi vaig anar ja dels 15 als 16 anys, ja hi vaig estar els 3, 2 anys a la Masia i un en pis ja, a l'època de juvenil, per tant ja hi vas amb una edat que no ets molt, molt, molt jove. Per exemple, jo quan vaig entrar, i ara de l'últim any de la meva Masia, que era els 17-18 anys, ja tenia 18 anys, entrava Iniesta, Andrés Iniesta, que en tenia 12, amb 12 anys molt petits, i els treus de la seva família, que es venia d'Albacete, i va passar una època, per exemple, malament ell. Jo ja anava a una edat... jo crec que ja tenia ganes de sortir també, de fer la meva, et desplaces, però no relativament tan lluny, vas a Barcelona, però els caps de setmana, si m'enyorava o tenia algun problema, estava una hora de... ràpid, eres a casa. D'aquí a Manlleu, per tant, no hi havia problema, és fàcil. I em quedo amb l'educació que et donen, hi va haver un tram amb bastanta insistència en els estudis, hi havia, en aquella època hi havia Llorenç Serra Ferrer, que era molt exigent en aquest tema, molt dur. I això, em vaig quedar amb això, amb l'educació que et donen amb aquests anys i la gent que vas conèixer, doncs vaig tenir la sort d'estar amb gent que llavors va ser... Amb Messi no vares compartir. Messi no vaig compartir. Amb Messi vareu ser rivals, us vareu enfrontar. Exacte, compartir allà amb Puyol, Gabri, Jofre, Mario, aquesta Xavi Hernández, Xavi venien a dinar perquè ell era de Terrassa, però aquesta gent sí que vaig coincidir allà. I amb Messi no, amb Messi va ser l'enfrontament i la targeta vermella que ja... ja s'ha vist por ahí. De la teva experiència, en aquella època, amb ara que ets analista, ha canviat molt el futbol en tots els àmbits. Sí, sí, sí. A nivell, si et refereixes, a nivell tàctic també ha canviat. Sí, una mica de tot. A nivell tàctic ha canviat. Vam descobrir un futbol molt purista a nivell d'estructures col·lectives, de com t'associaves a nivell tècnic, amb aquest joc de posició tan ordenat que no sortien de posició.
I ara això s'està perdent una mica i s'està intentant, o sigui, jo almenys el que crec que s'està intentant, en aquest cas des del Barça, perquè es creu molt amb aquesta idea, amb aquesta metodologia, és intentar no allunyar-te massa, però alhora també protegir-te quan no tinguis la pilota, perquè en aquells moments la tenies molt, monopolitzaves la pilota en tots els moments. Ara intentes equilibrar-ho, això. I el Barça en aquests moments ho està costant, perquè també a nivell d'institució està fràgil i és una institució ara que està més dèbil que mai. Els que veiem des de casa, et veiem cada setmana, el primer que dius, oi, tal aquest, mira, veus aquí a TV3 analitzant els partits, que dona la sensació que això és una cosa pim-pam, però que té el seu mèrit, sobretot sí. Ara, que el Barça juga sí. Malament, que t'hagis d'empassar el partit dos o tres vegades, sí, sí, sí. No? No, i tant que me l'haig d'empassar. Un parell, o sigui, un parell segures. El directe, perquè després analitzar-lo, i l'endemà, per fer l'anàlisi posterior. Bueno, i dediques hores, per sort, em dedico a una cosa que m'agrada i segueix vinculada a futbol, per tant, amb això no tinc cap queixa, però porta hores, perquè a mi també soc una persona que m'agrada preparar-me les coses, no m'agrada sortir a plató i no tenir cap dada o cap història per explicar, sinó m'agrada preparar-me una miqueta més. Per tant, bueno, jo penso que sí que són... No és un moment molt agradable, també, perquè quan perds o l'equip no juga bé, ostres, ho has d'explicar i tampoc vols carregar-te els jugadors, alguns els coneixes, d'altre el tècnic, jo amb Xavi vaig compartir anys de jugador, però esclar, vaig explicar que no s'estan fent bé les coses en algun moment, per tant ho has de dir, no pots amagar-ho, per tant, bueno, és intentar fer-ho de la manera... El que no et pots és traicionar-te tu mateix i, per tant, si creus que s'ha jugat malament, doncs ho expliques i intentes explicar-ho tal qual o com creus o quina és la teva crítica, perquè per això estàs allà, per analitzar el que passa. No vols ni que vagi ni el bé ni que vagi malament. Clar, i a més, tu analitzes, però tens una colla d'experts allà al costat, que la majoria o exjugadors o exjugadores de futbol, exacte, que també ho veuen a la seva manera, exacte, i que generalment... O sigui, consensueu, sinó que coincidiu bastant. Bueno, depèn, eh? Depèn. Bueno, hi ha dies que no, la qual cosa està bé, perquè hi ha debat i hi ha opinions. Jo crec que és important que hi hagi riquesa a les opinions, perquè els debats fan créixer. A vegades sí, a vegades coincidim, a vegades no. Depèn. És que cadascú té al final cadascú veu el futbol a la seva manera. Jo puc tenir una visió més tècnica o més tàctica, més d'entrenador... el Jofre pot tenir una altra manera de veure-ho, o el Jonathan Soriano, o la Mireia Vera que hi ha, la Marta Corredera com a exjugadora també. Per tant, jo el que crec és que sí que s'ha creat una bona atmosfera de treball, perquè hi ha bon rotllo, intentem destensionar i explicar les coses amb naturalitat, i això doncs amb el Jordi Grau jo crec que ho hem aconseguit, i el programa la veritat és que va bastant bé, dins les xifres d'Esport3 jo crec que va bastant bé. Sense voler criticar, perquè no és el cas, però... Diríem que, sobretot amb aquestes xarxes malicioses que hi ha, el programa Gol a Gol amb exjugadors i l'11, per exemple, amb la majoria o de periodistes o de gent d'altres àmbits, a la gent els hi dona més credibilitat al vostre que a l'altre, no? Segurament sí. Perquè ho heu patit, heu estat sobre el terreny de joc, no? Exacte, són programes diferents. Són diferents. Són dos programes diferents. Jo diria que el Gol a Gol probablement és més tècnic, més tàctic, el futbolero que li agradi, s'ho passarà bé veient el gol-gol, perquè expliquem doncs, les fletxes, els xifres, amb una valla, què ha passat o què faríem nosaltres, o el sistema, l'estructura. I l'altre és un programa diari, a més, que també costa, que també costa una hora i mitja. Un programa diari. És un programa diferent, jo penso que més de l'actualitat, més de veure què està passant, una visió més, una mica més desenfadada, allà amb més bueno, duels, correcte. Amb més duels. Per tant, jo crec que són dos programes diferents i la veritat és que estan funcionant bé els dos, sí. Aquest programa, com vostès ja saben, és gravat, no? I avui dilluns coincideix amb un cap de setmana que ha estat una autèntica bomba el que va passar en el partit de l'Almeria-Real Madrid, Real Madrid-Almeria. Vostès el veuran el divendres, aquest programa, per tant, algunes coses poden haver canviat, però realment la sensació a través de les xarxes, fins i tot de madridistes confessos, avergonyits una mica del que va passar al Santiago Bernabéu.
Home, jo feia temps que no veia una cosa tan escandalosa a nivell d'arbitratge. Són tres decisions gruixudes, sobretot dues, però són tres decisions gruixudes i que curiosament sempre cauen pel costat on cauen. Bé, estem en un moment on a vegades sembla que hàgim avançat molt en molts aspectes, fins i tot podríem pensar que amb la inclusió del VAR aquestes coses no passarien, i resulta que segueixen passant i tampoc... És que segurament aquest partit, sense el VAR, potser no hagués tingut... Potser. Sí, exacte. Jo crec que és més greu que passi tot això amb el VAR, però bueno, fins i tot, com comentes, l'entorn de Madrid, que hi hagi aquesta... de dir, és que ni així no ens fa falta això, que ho diguin des de Madrid, doncs és bastant greu. A més, després de tot l'afer negreira que ha passat, que no cal ni parlar-ne. El cas és que alguns d'aquests jugadors de l'Almeria, que algun va ser bastant clar, es pot emportar una sanció quan tothom ha vist el que ha passat, es pot portar alguna sanció important. És altament probable. Tant Gonzalo Melero, crec que és, com Edgar, que crec que va fer alguns comentaris també, i em deixo un, no? Eren ells dos, crec. Ells dos eren els dos més vehements. Els dos més vehements en la crítica. Fa poc a David López del Girona ja van caure 4 partits, van deixar passar uns mesos perquè es refredés la història i van caure 4 partits després. Per tant, no descartaria que els hi pogués caure. De fet, Hernández Hernández aquest cap de setmana ja xiula una altra vegada. Sí, sí, no passa res. El VAR com si no hagués passat res, per tant. Parlant del Girona, molta gent deia tranquils que a la segona volta es desinflaran. Jo, tal com els veig... És una delícia, t'ho passes bé. A part, i enllaço un gol a gol, ara també estem fent molts gols a Girona, perquè el Girona ho està fent molt bé, i és una delícia analitzar com juga aquest equip, com Mitchell ha endollat els jugadors, com els té tots partíceps, com estan traient els resultats a nivell de xifres, de números, i a nivell de joc, i com el creuen, i la veritat és que és un plaer veure'l jugar, i vèrtic no en tindran. Jo crec que vèrtic no en tindran, perquè tindran dir, no, ja vindrà el cap de setmana, que tindran alguna ensopegada i cada vegada estan més sòlids. Per tant, jo crec que tindrem el Girona a dalt durant tot l'any. No sé si es donarà per guanyar, però posicions europees jo crec que ho aconseguiran. El veus possible? Tu creus que pot ser campió? Ser campió... Bueno, veient el que fan amb el Madrid, impossible. Poden influir molts factors, esperem que aquest no, però bé, tampoc posaria la mà al foc. Jo crec que estaran allà, no sé si els donarà, és que guanyar una Lliga és molt difícil, i més per un equip del Girona. Ara vindran la competició de Copa del Rei, no és un equip que estigui fet per jugar a les dues competicions, veurem a nivell de plantilla si li dona. És l'únic dubte que hi ha, a nivell de plantilla, si els recursos de plantilla els hi donen per arribar. Està utilitzant més que mai 12-13 jugadors Mitchell, però ja et dic, si inclou aquests jugadors, aquests canvis, i donen un alt rendiment, el Girona pot estar... Jo diria que seria un plaer veure'ls jugar a Champions. Jo crec que poden fer-ho guanyar. La Lliga ja ho veurem. Tant de bo. Molt bé, Gerard. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Sebastià. Et seguirem a les xarxes, et seguirem a la tele, amb les teves anàlisis interessants. I nosaltres també tornarem amb un proper convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos. Adéu-siau. Adéu-siau.